hem obert dues línies de treball en relació a la realitat que tenim en aquesta primera fase de l'any. La primera línia, evidentment, directa cap a la recuperació dels equilibris que s'han trencat en el marc de les relacions de treball amb els canvis de la norma que varen sofrir amb la reforma laboral. Per tant, el diàleg social i els consensos establerts a la taula estatal amb el Ministeri de Treball, fem un plantejament que, evidentment, reforçarem tots els espais i estratègies de caràcter confederal des de Catalunya a nivell estatal per fer efectiva la pressió suficient que porti a terme la translació a la llei del que hi és els pactes que hem aconseguit amb aquesta taula del diàleg social. El primer problema que tenen els treballadors i les treballadores ara és que s'han devaluat el salari perquè l'han trencat el mercat de treball i perquè han trencat la negociació col·lectiva. Recuperar l'equilibri de la negociació col·lectiva serà fonamental per acabar de revertir la tendència que ja han començat a recuperar en aquest any 2018 després de l'acord que vam arribar amb les patronals. En un moment d'inestabilitat política, en un moment amb les febleses de la vertebració d'una democràcia que s'està expressant per part de la ciutadania en diferents àmbits, amb el caràcter de la mobilització als carrers, amb manques d'espais d'articulació o amb el caràcter de la votació a les eleccions, escollint elements que estan fora del que són la centralitat d'un model democràtic al país, ocupar l'espai de la prestigi i la legitimació dels agents socials i econòmics amb el que ha de vertebrar la incorporació complementària a l'acció política dels parlaments del nostre país és acabar, evidentment, de recuperar la construcció dels elements necessaris per un contracte social. L'altra segona línia que volem treballar és, evidentment, tots els elements de mobilització que han d'acompanyar aquesta estratègia. Participarem amb més de 1.000 sindicalistes de Comissions UGT de Catalunya a la concentració de sindicalistes que es farà el dia 8 de febrer a Madrid. Participarem de tot un procés d'explicació, participació i assemblees que, evidentment, hem d'incorporar als centres de treball perquè facin efectiva l'estratègia del sindicat. Recuperació de drets a la reforma laboral, recuperació de drets a la negociació col·lectiva. Reforçar els elements de la negociació col·lectiva i, sobretot, preparar el procés de mobilització cap al 8 de març com a primera referència important de mobilització que jo crec que tenim damunt de la taula. 8 de març, que ha de ser la confluència del món del treball una altra vegada, com va ser l'any passat, amb les reivindicacions del moviment feminista del que hi som part. Un 8 de març que ha de tenir la capacitat d'obrir l'expressió de la participació plural que cadascuna de les persones vulguin plantejar-se a l'hora de fer una reivindicació molt clara del camí de la construcció d'espais d'igualtat de gènere en el nostre país i, sobretot, d'acabar amb la discriminació que pateixen les dones en l'àmbit del treball i en l'àmbit de la societat. Tenim elements polítics que, evidentment, poden canviar les prioritats de la situació general i, sobretot, del debat en caràcter general. I un d'ells és la situació del conflicte que tenim encara vigent a Catalunya i que es traduirà en els propers mesos en un judici que, evidentment, condicionarà l'acció política i, sobretot, tindrà conseqüències en la situació social al país. Per tant, hem de seguir manifestant el que hem plantejat amb dues organitzacions de manera contínua des de que va començar el processament judicial de tot aquest conflicte de caire polític, que tinguin el recorregut necessari per garantir totes les capacitats de defensa democràtica que han de tenir els processats en aquest sentit. Seguim denunciant el que significa l'abús de l'utilització de la privació de llibertat preventiva dels que estan encausats amb el judici, demanant la seva llibertat com l'han vingut demanant des del ben començament d'aquesta posició i exigim, evidentment, totes les garanties democràtiques de la imparcialitat d'un judici que ha d'intentar resoldre en part el que és un conflicte polític que s'ha d'acompanyar, evidentment, en el necessari diàleg social i polític.